A veure, nois, parlem-ne d'això, que té pebrots la cosa. Quan us digui que aneu a buscar-me ingredients a l'horta per fer la salsa dels espaguetis i us trobeu que no n'hi ha, no us podeu rendir tan fàcil. No! De llocs on omplir-se la panxa, el camp n'és ple. El que cal és tenir collons. Uns collons així de grossos. I tècnica. Tècnica polida per trincar el que veieu de la parcel·la del pagès del costat. Després a la furgo i a córrer. El primer que cal fer, és ajupir-se perquè si ens veuen ens cardaran una perdigonada al cul de les que piquen com el dimoni, No feu cara de caguetes, sou professionals! Cap a mitja tarda, quan es posin a jugar cartes, llavors ràpid ens apropem a la tanca en compte d'esquivar les cagarades de vaca. La saltem gràcilment abans que acabi la partida i a tota hòstia omplim la motxilla. Si ens veuen, ens fem els bojos. Jo passava per aquí, sóc un pixapins d'Estaquirot, em perdo el meu garatge. Amb convicció, que si sospita es posarà en mode xulo a què passa i traurà navalla. Si ens ho ensumem, guillem a tota hòstia cap a la part més elevada de la tanca, sempre amb el sol al davant, perquè li doni a tota la puta cara. Llavors engeguem la furgo i que li donguin pel sac. Entesos? Vinga, a omplir furgo. Vinga, vinga, vinga!